En aquest primer es veu el moviment i el cant de l'Anna Collbert. És un vídeo enllaçat directament des del YouTube. D'aquests experts n'hi ha de mascles i de femelles. Les femelles seran les mares... Explica la diferència entre les característiques del mascle i de la femella. N'hi ha una altra que explica les parts del cos de l'Anna. Les parts del cos. I una altra de característiques generals. Què mengen? Els ànecs perverts mengen plantes a nivell d'educació infantil.